Exacte, amb preguntes com quina necessitat tenim en el nostre poble, de quina manera podríem ajudar veïnats i donar un servei a la comunitat. Aquestes són algunes de les preguntes que se plantejaren a les 10 escoles adherides a la xarxa de centres educatius cooperants que fan feina a Menorca des de l'any 2008. El mercat alimentari des dimecres de matí ha estat l'escenari del projecte d'enguany. Un dimecres més, els alumnes de francès del Branca ajuden en els veïns del seu poble. De quina manera? I de vos ho contam des d'aquí, des del mercat. Amélie, Carla, bon dia. Escolteu-me, què vos toca fer avui a vosaltres aquí en el mercat? Nosaltres ajudem la gent major, o no major, a dur les compres. Les compres fins a cera i moltes altres coses, no? Sí, bueno, les compres i altres recados. Escolta, Francis, una ajuda que ja fa més d'un mes que donen aquí els alumnes de l'escola, com estáis rebent els veïns. Un lujo, esto es una categoría, que vengas al mercado y encuentres a estos nenes dispuestos a ayudarte, pues genial, es genial. Esto que crea un vínculo a nivel de vecinos. Sí, yo pienso que sí, también que integrar los críos así con las personas mayores, pues a mí me parece genial. Sí, qualque anècdota que t'ha passat avui de matí coneguent en aquestes persones grans? Bueno, pues m'ha agradat molt xerrar amb ells i m'han contat històries. Clar, al final és una manera de conèixer més aquests veïns que tal vegada només els teniu vistos del carrer, no? Sí. I doncs, escolta, us deixant fent aquests encàrrecs i ajudant-te a Francis pendant, i és que aquest projecte, companys, neix del fons menorquí. I aquí una de les responsables, Noemi, per a què aquest projecte tan xulo? Això és un projecte de la xarxa de centres cooperants del Fons Menorquí de Cooperació, que enguany treballen la sobirania alimentària mitjançant l'aprenentatge servei. Llavors, els valors que aprenen al llarg de tot el curs l'alumnat l'apliquen, el treuen de les aules per respondre a alguna necessitat de la comunitat. En aquest cas, reavivar el mercat municipal a través d'ajudar les persones més grans a dur la compra fins a casa. Aquesta iniciativa ha estat dels propis alumnes o des de l'escola? En realitat és una mica tot, no? És un projecte així interactiu entre els fons menorquí, des de les escoles, les APIMAs i el propi alumnat. Quina necessitat tenim en el poble i com la podem solucionar. I així hem anat teixint aquest projecte. Com que són molt aquests encàrrecs i ajudes que han fet, me'n vaig a continuar a veure com ajuden en els veïns. Ja hem anat a la farmàcia i en el mercat a comprar fruita i a la panaderia. Tot això per ajudar a Maria Pilar. Maria Pilar, doncs, està encantada d'aquestes mans avui. Encantadíssima, només no hi puc estar. Jo no sé si en circumstàncies normals o la seva ajuda avui hauria anat a fer tant d'aviat. No, no podria fer tanta cosa. Què li sembla aquesta iniciativa, que ja fa un mes que funciona? Perfecte. Com li diu la gent més major d'aquí de... És que jo ha estat una cosa extraordinària, no m'ho haguera pensat mai. I també a vosaltres, com que vos ha semblat poder conèixer aquesta gent major? Supos que això crea un vincle molt polit amb el poble, o no? Sí, així podem conèixer més gent. Qualque anècdota que heu tingut avui? Bueno, pues ha estat molt divertit poder acompanyar a na Pilar a fer tots els recats i, bueno, i poder conèixer-la un poc millor. I doncs, si vos sembla, per no enredar-vos gaire més, crec que vos queda un darrer enviat. Sí, és darrer i cap a casa de veres. I doncs, no vos enredant cap a la carnisseria que vos deixam. El que hem fet ha estat, venia gent i els hi preguntaven com es deien, anàvem a la seva casa i els hi donàvem les compres. Consisteix en que la gent gran li costa dur la compra a casa i els nens l'ajuden a dur-ho a casa. Ens han dit que vinguéssim aquí a ajudar la gent major per dur la fruita i això en el portal de casa seva. Pues me sembla molt bé, sobretot els al·lots que s'integrin amb la gent més major i que, bueno, que això és molt bo. La senyora que hi ha d'allà darrere, que es diu Maribel, ens ha donat uns encàrrecs i ho hem tingut que anar portant per les cases i ha estat divertit. Bueno, han duit de llet, formatge, pomes, maduixes. I recordaran que jo els hi vaig dur el menjar a casa.
Hem conegut un exemple d'un dels projectes de l'escola cooperant, com és el Mitjorn, però no és única. Xerram precisament amb Magda Beneham, directora del Fons Menorquí de Cooperació. Explica-mos, Magda, què és la xarxa de centres educatius cooperants? En què consisteix? La xarxa va néixer l'any 2008, vull dir que té molt de recorregut, i és un projecte pedagògic que pretén mostrar que la cooperació, que canviar el món és una responsabilitat compartida, que no és només ajudar, el que s'entenia abans, ajudar en els països pobres, sinó que la responsabilitat de fer un món millor és de tots, a totes les bandes del planeta i també a casa nostra. I la xarxa d'escoles el que pretén és mostrar això, la relació que hi ha entre el que feim aquí, les repercussions que pot tenir, per exemple, a Nicaragua, i el que es fa a Nicaragua, les repercussions que pot tenir a una banda del planeta com és Menorca. A la xarxa hi ha 10 centres de Menorca, i 10 escoles de Menorca i 10 escoles de Nicaragua que estan agermanades i fan feina conjuntament en aquest projecte. Magda, i quins projectes i necessitats han sorgit enguany? Què hi ha de nou? Fa 2 anys que fem feina amb el tema dels drets d'alimentació i la sobirania alimentària, que crec que és un tema cabdal en aquests moments, és un repte fonamental. I durant el primer any se solen estudiar els perquès, s'analitzen els perquès i les causes de tota la qüestió que intentem estudiar, de l'alimentació, d'on procedeix i tot. I el segon any intenten trobar propostes per millorar la realitat que ens envolta. I en aquest cas, enguany s'ha posat en marxa per primera vegada una proposta pedagògica innovadora que és l'aprenentatge servei aquí a Menorca, que és que les escoles, l'alumnat de les escoles, aprèn els continguts també fent unes pràctiques socials, una espècie de voluntariat social, perquè entenem que la manera de que les criatures, els fills i les filles, entenguin la realitat que ens envolta i com poden ajudar a canviar el món, a transformar el món, tant aquí com a fora, és que ho visquin en primera persona. I per això s'han fet aquestes iniciatives, com la del Mitjorn, que ara heu acabat de veure. Magda Beneham, del Fons Menorquí de Cooperació, gràcies per atendre'ns i gràcies per la feina que feis, perquè és molt important aprendre aquestes coses ja de ben menut. Gràcies, Magda. Gràcies a vosaltres.